Jo sóc químic i inventor de gelats. Adoro la meva feina. Sempre estic pensant en la meva següent creació. M'obsessiona. La feina m'obsessiona. I és que la feina és un invent meravellós que ens omple 5 dels 7 dies de la setmana. El personatge és un pare de família, benestant, amb estudis, amb carrera, és un químic, treballa amb el món dels gelats, inventa gelats, i a partir d'un petit problema domèstic a casa, com pot ser una paraula, una simple paraula, aquest home comença a obsessionar-se. Gelat. Volia dir gelat. És un gelat que no té forma de pastanaga, sense forma de passataga. No he estat tot aquest temps per fer una passataga. Vull dir que no... O sigui, jo mai hauria fet una taspanaga. Si hagués volgut fer una santapaga, hauria fet un gelat en forma de sampagata. Però això no és una gaspatana, perquè no té forma de gaspagata. No sé si m'entenc. Sí, m'explico? Hola, bona tarda. I tot aquell món idíl·lic, fantàstic i meravellós es va desmoronant, es va trencant i acaba absolutament desquiciat, boig i de frenopàtic. Jo sempre li dic al meu fill, un gelat és un pessic de felicitat, perquè ho és. La felicitat s'hauria de mesurar amb la quantitat de gelats que conté el congelador de casa. Jo no tinc cap problema. Cap ni un. Estic ros com una fresca. Sóc una serpona. El personatge aquest que interpreto jo té un problema de dislèxia, amb la qual més de la meitat del text, totes les paraules estan invertides, entregirades, les síl·labes canviades, per tant va ser difícil realment memoritzar el text i donar-li una intenció amb una certa lògica, perquè de cop era com estudiar suahili, o sigui, i que tingués un cert sentit quan deies el text. El que sapa és que a la diva hi ha tolmes soques fi difícils d'entendre. Bé, digui'm, quin és el seu problema? Però jo no tinc cap problema. Cap ni un. El pare un bon dia fa el seu últim producte o proposa el seu últim disseny, la seva última idea per presentar a l'empresa, i el dia que el presenta, abans ho presenta a la família per saber què n'opinen. Però aquest dia la família els diu que s'assembla molt a una altra cosa, a un altre objecte, i ell es comença a obsessionar amb aquest altre objecte fins al punt que s'obsessiona no només amb aquest objecte, sinó en moltes altres coses, els seus problemes per poder parlar, etc. I avui hem presentat el nou producte de l'empresa i doncs que m'he posat una mica nerviós amb això de les naspàgates, gasapates, taspànegues, ganastades... Pastanagues! Exacte! Això mateix, sí. Està plantejada com una història molt còmica, però que acaba realment ben tràgica.